I de la plana electoral, els partits comencen a perfilar les darreres accions abans de l'arrencada de la campanya de la setmana vinent. Aquest dijous, Esquerra ha presentat davant de la militància la llista que concorrerà el 28 de maig als comicis. En una festa en un local d'oci nocturn de la ciutat, Noemí Llauradó ha agraït el suport rebut i ha presentat els integrants de la seva candidatura, que titlla de transversal i que assegura que respon al lema del Reus sencer. Llauradó va respondre a preguntes de Canal Reus sobre una de les polèmiques de la setmana. L'informe que apuntava que la ciutat és la més cara de l'Estat en impostos. Un informe rebatut pel govern. Bé, jo sembla que el que van explicar en aquest informe era una qüestió relativa als tipus, per tant no feien referència a el que és la base, que a l'aplicar el tipus a la base ens dona la quota i aquesta quota és el que realment significa el que paga la ciutadania de Reus en determinats tributs. I en alguns d'ells, doncs, efectivament, estem per sota de la mitja catalana. Per tant, jo crec que es tracta d'un cert prisma, unes certes valoracions que no coincideixen i no hi entraria més a fons tampoc, no?